I un dia estava en un cafè de la travessera de les Corts davant d'un home increïble. Jo estava davant seu com qui està contemplant un d'aquells déus antics que són unes imatges fantàstiques d'irascibilitat i de tendresa, de geni, de sensibilitat. Era en Joan Oliver, en Pere IV. El vaig pescar ja una mica gran, bastant gran, amb el cabell blanc i llarg. Una veu profunda, que quan deia el que tenia que dir a la gent que ho tenia que dir, sobretot a la gent pública, semblaven gabinets que tallaven. Per això potser és un poeta no prou honorat, per la quantitat d'obra que ens ha deixat, no només a nivell poètic, sinó també a nivell de teatre, literatura i traduccions i moltes coses. Jo li vaig anar a demanar de musicar un dels poemes que jo penso que són un dels documents, i és una paraula estranya quan es parla de poesia. Però el Joan Oliver va ser un d'aquells vells republicans en el seu temps jove, que havien travessat l'absurda ratlla de la frontera, perseguits per el feixisme, sabent que s'anaven a un camp de concentració a França i sabent que allò seguiria segurament encara més camps de concentració, com per molts així va ser. Sabent i tenint el sentiment injust, segurament, donada les circumstàncies, de que no havien defensat bé la seva terra, el seu país, i sabent que havien perdut la llibertat i tot allò pel que havien lluitat sempre. I en Pere IV, en Joan Oliver, va escriure aquell mateix dia aquest poema i ens ha deixat un document extraordinari. Penso que durant tants anys, potser tants segles, tants milions i milions de persones dirien aquestes paraules, potser si les haguessin sabut trobar, els sentiments segur que eren els mateixos, de Joan Oliver, Corrandes d'exili.
desfeta, una recança inútil.